Antonio Alcántara és professor associat a la Universitat de Barcelona i membre de l'equip pedagògic de l'Ateneu Popular de Nou Barris. També cal destacar que és activista de l'Associació de Veïns i Veïnes Can Sant Joan de Montcada i Reixac. L'Antonio, en aquesta càpsula, ens parla de desigualtats als nostres barris i ens proposa estratègies per afrontar-les. També destaca que hi ha molts murs que afavoreixen les situacions de desigualtat, lloc d'origen, gènere, barri de residència, que venen incrementades i accelerades per l'estat liberal que ha anat convertint els drets bàsics com habitatge, salut, educació en mercaderies. Segons l'Antonio, la transformació d'aquestes desigualtats ha de sorgir del treball col·lectiu, de les associacions en general i de les veïnals en particular, des de la cooperació amb professionals, servei públic i també comptant amb persones no organitzades. Acaba revelant una de les frases d'Ernesto Morales: sol sola no puc, però també i sobretot sol sola no vull. El moment actual que estem vivint està carregat de desigualtats socials i també està carregat de reptes que s'han de poder fer front de manera col·lectiva. Per tant, l'associacionisme a nivell general i l'associacionisme veïnal a nivell concret poden tenir un paper important. L'estat del suposat benestar no està sent ni ha estat garant dels drets de les persones. Tots sabem l'odissea que suposa poder accedir a un habitatge, poder accedir a un lloguer, poder tenir una feina digna, per exemple, o en temes de salut o d'educació. I a més, per determinades persones en determinada situació, encara aquesta odissea és molt més gran. Això és un element, però n'hi ha un altre molt clar, que és el neoliberalisme i aquest capitalisme salvatge, igual encarnat pel que són les multinacionals. El que han fet d'aquests drets és convertir-los en mercaderia i fer negoci des d'ells, i això ens ho hem trobat. I aquestes lògiques el que han provocat són unes desigualtats amb les quals cada vegada estan més accentuades i en les quals estem vivint. Jo, algunes dades que volia compartir amb vosaltres, sense voler ser exhaustiu, però, per exemple, el Consejo General del Poder Judicial plantejava que des del 2011 fins al 2018, aproximadament, els desnonaments que hi ha hagut en l'estat espanyol han estat entre 60.000 i 70.000 cada any. Una altra dada que em sembla també com molt marcada, molt forta, són dades de l'Institut Nacional d'Estadística de l'any 2016, en la que està dient que prop de 2 milions de persones que estan assalariades estan cobrant igual o menys de 707 euros. Això significa que continuem treballant per continuar sent pobres. Això ens dibuixa una realitat molt concreta. Aquestes només són algunes dades per fer dibuixos, i són dades també d'abans de tota la crisi del Covid. Però a més hem d'introduir altres elements, i és que moltes persones, i molts que esteu veient i moltes que esteu veient aquest vídeo ho sabeu perquè segurament ho heu viscut en les vostres pròpies carns, que n'hi ha molts murs, tenim molts murs al davant. A vegades aquests murs venen molt marcats per quin és el teu lloc d'origen, per quin és el teu gènere, per quina és la teva identitat sexual, quin és el teu cognom, en quin carrer vius, quin és el teu barri. Tot això són murs que també dibuixen desigualtat per poder accedir a aquests drets, per poder construir-los o simplement perquè la teva veu formi part de poder decidir la realitat amb la qual estàs visquent. I aquí penso que el treball col·lectiu i que el treball, en aquest cas, de l'associacionisme i de l'associacionisme veïnal i han de tenir un paper molt important en poder treballar-ho. Parlava d'aquesta idea, davant d'això, del concepte de transformació social, que és un concepte que moltes vegades l'utilitzem, i en el vídeo d'Òscar Rebollo ell plantejava aquesta idea de les associacions amb la seva finalitat, amb el seu per a què, no? Per què estan fent? Per tant, quina mena de transformació social estan provocant, quina intencionalitat té, és justament el que ell plantejava. Per mi és important situar-ho, i és important situar el concepte de transformació social davant d'aquestes desigualtats que són les que estem plantejant i sobre les quals hem de poder treballar. I és important perquè, per exemple, els ultradretans feixistes de Hogar Social Madrid, que ocupen habitatges per dir primero los españoles,
o la Fundació Francisco Franco parlen de transformació social. Per tant, quina és la que estem entenent o quina és des del món associatiu i des del món associatiu veïnal amb lògiques comunitàries sobre les quals estarem treballant. Aquesta transformació social davant d'aquestes desigualtats socials, que al final passen per la reivindicació i per la construcció de drets de manera col·lectiva. Qui? Us comentava com el per què. Qui? Hi ha diferents actors en un territori que poden construir, però poden construir des de lògiques cooperatives, des de lògiques de corresponsabilitat, la responsabilitat d'un i la responsabilitat de l'altre, fins a on arriba, això també ho hem de tenir molt clar. Però en determinats territoris tenim professionals, tenim entitats, tenim serveis, tenim gent que són veïns i veïnes que igual no estan organitzades. Tots aquests actors són els que poden ser protagonistes de la construcció de projectes que donin resposta a tot això que estem plantejant i també que tinguin o que puguin arribar a tenir incidència política en el que són la construcció de polítiques públiques. Aquí no és fàcil, aquesta realitat no és fàcil perquè partim d'igual d'espais en els que no existeix comunitat, partim d'espais en els que igual aquestes desigualtats socials que estem dient estan molt marcades. Però entenem i entenc que aquesta manera de treballar és la que ens ha de poder obrir també i situar-nos de manera col·lectiva davant d'aquests reptes. Però com? I en el com em connecto molt amb el vídeo que heu pogut veure d'Ernesto Morales quan ell planteja diferents idees com poden ser parlar de processos de dinamització, processos de cooperació que es puguin donar en un territori que treballin des de les necessitats concretes des de les persones. Aquí estem posant damunt de la taula tota aquesta lògica de reivindicació i d'accés a drets que estàvem comentant. Però per un altre costat poder treballar amb lògiques d'inclusió, i això penso que també és molt important, que al final és que tingui veu, que pugui aportar la seva veu la gent que tradicionalment no té la seva veu. A vegades l'exemple més clar pot ser que davant d'una situació que pugui estar passant en una plaça en la qual tenim un grup de joves que ja s'està movent, pot ser que els últims que escoltem siguin aquests joves que estan dient. Per tant, com aquesta veu també pot entrar i també poder formar part. Lo dels joves és un exemple, poden ser altres que permetin, de nou, des de les necessitats, des d'aquesta exclusió que té una lògica de profunditzar en la democràcia molt potent, obrir lògiques d'empoderament, lògiques de treball empoderador a nivell personal, a nivell grupal i que puguin provocar també canvi a nivell comunitari. Això ho explicava molt bé l'Ernesto en el vídeo que hem vist amb anterioritat. Per tant, al final és que davant d'aquests problemes o d'aquestes necessitats socials, davant d'aquesta realitat, cadascú des del seu lloc, cadascú des del seu melic, per dir-ho d'una manera provocadora, sola no pot canviar-ho. Però a més, em sembla que hi ha com una idea molt interessant de volitud de posicionament, de dir, no és que només sola no pugui, és que a més, sol i sola no vull.